Obrim una nova edició de Gabinet de Crisi, la tertúlia política de Canal Taronja. Els convidats que avui ens acompanyen i que saludem tot seguit són Josep Maria Bertran, benvingut. Bon dia. També ens acompanya Marc Gés, benvingut. Bon dia. I Jordi Moltó. Hola. Amb ells tres farem tertúlia sobre les darreres notícies polítiques que aquesta setmana venen marcades per la reunió que hi va haver ahir dilluns 9 de juliol al Palau de la Moncloa entre el president del govern central, Pedro Sánchez, i el president del govern de la Generalitat, Joaquim Torra. Una reunió que es va allargar pràcticament durant 2 hores i mitja, després amb un passeig pels jardins de la Moncloa inclòs, i que des de totes dues parts les primeres valoracions doncs, són més aviat positives del nou clima de diàleg que hi ha entre els dos governs, el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat espanyol. Vosaltres ho llegiu també d'aquesta manera, aquestes valoracions positives que va fer el govern central a través de la seva vicepresidenta Carmen Calvo i també les valoracions que va fer el president de la Generalitat Joaquim Torra? Home, és evident que la lectura és positiva. Ara tot és molt gestual. Ara, jo em quedaria amb dues coses importants. Una és el reconeixement de que realment doncs, tenim un problema polític i que la solució ha de ser política. Això és molt important. El que passa, que llavors això es desmenteix a continuació, tant per les manifestacions de la vicepresidenta com del propi president, amb el sentit de que, bé, es va parlar de tot, però hi ha un tema que no se'n pot parlar perquè és una línia vermella, que és el tema de la determinació. És clar, jo m'agradaria doncs saber com pensen solucionar un problema polític que precisament està incardinat amb el tema de la determinació, doncs sense que contemplin la solució política que té aquest tema, que és precisament facilitar un referèndum d'autodeterminació. Per tant, aquí es podrà anar jugant més o menys doncs, amb paraules, amb gestos, amb el que vulguis, amb bones... Bueno, ara la setmana que ve es tornaran a reunir la vicepresidenta i el vicepresident. Molt bé, però vull dir, veurem allà on acabarà tot això. És bo que es digui que no es trenqui i que ningú hagi posat sobre, de moment hagi parlat d'aixecar-se de la taula, això també és important, ni uns ni els altres, però no deixa de ser un primer pas que hem de veure com, diguéssim, com es va concretant. I, sobretot, no es pot parlar d'una solució, d'un problema polític que ha de tenir una solució política amb un clima de normalitat política total. O sigui, mentre mantinguem mentre no es vulgui acceptar que tenim uns polítics a la presó perquè són polítics i perquè varen fer unes determinades actuacions polítiques, mentre això no ho acceptem, vull dir, esclar, aquest tema està enredit sempre per un context doncs, que no ajuda absolutament a res. Si fossin intel·ligents, i això jo ho he dit més d'una vegada, si fossin intel·ligents, sobretot els d'allà, doncs aquest tema, des del moment que els han fet el trasllat, ja res de trasllats, tu. Fins al dia del judici, de moment que, escolta, cadascú casa seva. Aquest seria un tema de desbloquejar, perquè aquí hi ha una altra història. Fins quan ho volen allargar tot això? Cada dia que ho vagin allargant, cada dia tindran més problemes per anar-ho explicant a fora. I després amb un problema fonamental, que és dir, ja en parlarem, aquest judici, quan se faci, com acabarà. Perquè hi ha molts dubtes sobre les imputacions, doncs si es podran o no es podran realment confirmar. Per tant, si fossin intel·ligents, aquest tema el tallarien com més aviat millor. Però, esclar, aquí el que falta és això. Plenament d'acord, i reprengo una mica el fil d'aquesta última part. Evidentment que fins que hi haguin persones acusades a la presó injustament i gent a l'exili per una situació que, com bé s'ha dit, era perquè es volia donar veu al poble, i això és un dret fonamental i universal que no, ningú el pot treure, i això, mentre sigui d'aquesta manera, es fa més difícil encara el diàleg. Ara, jo valoro positivament el fet de que s'haguessin trobat, que s'hagués pogut parlar, que es volen desencallar les comissions mixtes entre Estat i Generalitat. El que passa que també coincideixo amb ell, no crec que doni gaire de sí, perquè el tema de fons i el tema nuclear, que és de dir, escolti, els ciutadans i ciutadans de Catalunya tenen dret a poder expressar lliurement amb un referèndum la seva voluntat de quedar, marxar o de
decidir el seu futur, que aquí és on, per la banda doncs, de tant del PSOE com PP, com Ciutadans, com tota la part espanyola, doncs això és el, on no tenen cap mena de marge polític ni pràctic a l'hora de fer-ho, no? I aquesta és una dificultat molt gran. Ara, tret d'això, que es puguin intentar suavitzar, evidentment, l'única manera que en aquests moments ja havien fet el procediment ja d'instrucció de la causa és que el fiscal retirés totes les acusacions i que s'arxivessin sense cap més tràmit. Però això jo crec que la sentència ja està feta, perquè hi ha una part de la judicatura doncs, espanyola que bueno, són com són i que són aquests que s'han demostrat que són capaços d'inventar-se informes, de demanar a la Guàrdia Civil que facin un relat, que expliquen unes coses dient que, escolti, justificant la violència quan no hi és, el tema de la malversació, que tampoc hi és per enlloc, si no surten les factures, doncs quina malversació hi pot haver? Diu, no hi són, no surten, no els trobem, però segur que es va fer. Home, no, escolti, perdoni, no es pot acusar sobre suposicions, sinó que s'ha d'acusar sobre proves i aquest relat que s'han inventat no és només del govern del PP, sinó que hi ha hagut uns jutges que hi han estat implicats i han col·laborat en fer realitat aquest relat. Però només mentre, sí. Per això de la malversació, sí. El que no s'entén de cap manera enlloc és que tu ja hagis fet les imputacions, ja hagis obert el procediment i encara no hagis provat absolutament res, de mal, que encara estan buscant ara les proves. Sí. Això és el que els ha dit Alemanya. Acaba, Jordi. Acabo. Això és una mostra més del que hi ha, que la sentència està feta. I la sentència... l'octubre, novembre, desembre, doncs la tenen ja redactada. Després hi haurà els recursos corresponents, recursos en els organismes internacionals, però per desgràcia això és així. Marc. Molt bé. Home, com totes les coses s'han de mirar la història, no? És a dir, d'on venim, els antecedents, el passat, el present i el futur quin és, no? I tu, aquest clar, psicòleg, també si ens pots analitzar clar, el comportament de la reunió d'ahir. El passat. O aquest passeig dins de la Moncloa. Els gestos estan molt bé, són positius, oberts i donen... La ratafia, els llibres... Donen esperança, tot. Sí. La ratafia, el concepte de ratafia venia d'això, no? Una mica de fiar. De fiar-se de les coses que donaven el licor. No, clar, representa que aquí venim d'un cop d'estat de matriu franquista del 155, que se'n deia el 155, que no era tal, perquè si llegeix l'article no podien fer res del que van fer. Per tant, era una posició de força. I esclar, aquí donava suport també el PSOE, a part de Ciutadans i del PP. Llavors, esclar, aquí es fa un canvi, encertat o no, això ja dic que el temps ho veurem, en principi podria semblar que sí, com a mi per el canvi de cares, a vegades van bé canviar les cares, no? Clar, els continguts s'han de demostrar després, per dir-ho així, no? I llavors, esclar, tenint en compte que també l'actual president del govern doncs era partidari de modificar el Codi Penal, perquè el que van fer aquí, si fos, efectivament, una rebel·lió i tal, no? I això ho mantenen a hores d'ara encara, Això encara ho mantenen, no? Llavors s'ha de tenir en compte qui és cada cosa i què busca aquí. És a dir, aquí les dues parts, esclar, busquen un diàleg que no hi era abans, i això d'entrada és positiu sempre en la resolució de qualsevol conflicte, la part fonamental és el diàleg, esclar, perquè hi ha diàleg, s'ha de reconèixer l'altra banda. Si tu no reconeixes l'altra banda com a una part de la història que hi ha en concret, malament, ja no hi ha res a fer, no? Els elements positius de la trobada, malgrat els antecedents, clar, un és el diàleg i l'altre és el fet de reconèixer que és un problema polític. Passa que probablement mentre es diuen això, la primera resolució que fa el Parlament recordant el 9 de novembre la declaració, ja ho porten els lletrats perquè vagi per una altra vegada el diàleg al Constitucional, vull dir que això. Passa que hi ha una reunió de gestos, els gestos són positius, s'ha trencat el gel i com a mínim aquesta primera reunió era això, era una mica veure les posicions quines eren. Clar, un diu, això és innegociable, no, doncs això és el que volem negociar precisament, no? Llavors hi ha tots els afers que us ho volen vendre com que estan cedint, que són gent, com es diu això, generosa, no? I estan cedint coses, i esclar, l'altre diu, no, si no és cap cessió, perquè esclar, totes les coses que tenen són d'incompliments, de greuges de la seva banda, no? Això, tots els temes bilaterals, tots els temes aquests que queden pendents són greuges d'incompliments que n'hi han no 45, sinó no sé quants més. Podríem fer un llistat molt gros, no? No, un llistat molt, llistat podria ser gros. Llavors ja, esclar, tot el tema del xantatge que representa el de l'exili, el dels presos i de la causa política oberta, que és una causa política. És a dir, que esclar,
aquí dius, què pot fer el govern amb aquesta causa política? Doncs podia fer moltes coses. Passa que el president, jo diria que amb bon criteri, ja ha dit a tort i a dret que aquí no es negociava sobre els presos, que els presos no havien d'estar presos, que havien d'estar aquí, que els exiliats havien d'estar aquí i que la causa s'hauria d'arxivar. Aquest és el tema, no? Però ha sigut la primera reunió. La segona que facin, que ha convidat a l'altre aquí, jo dic que és on es veurà veure si realment hi pot haver alguna cosa significativa, diguem-ne, que acceptin, doncs això, el joc democràtic, perquè en definitiva estem en el mateix escenari, encara que siguin matitzacions que calgui, ideològicament és una gran dilibre por cojones, el que es defensen allà, la majoria parlamentària d'allà, que a vegades es diu, no, amb els ciutadans no tenim res que veure. Home, una mica sí, perquè és clar, els que allà els voten els ciutadans, és a dir, amb els ciutadans no hi ha res en contra, no? O sigui, jo tampoc no hi ha res en contra d'un ciutadà, però clar, en un sistema democràtic els ciutadans els voten la gent, i els seus representants representen que pensen com els que han votat la gent, sinó els següents els canvien, per dir-ho així, no? Llavors jo diria que dona esperança en el sentit de que s'ha obert una via del diàleg, que això és important. Hi pot haver no acords, com han constatat que no estaven d'acord amb el tronc important nosaltres, no? Esclar, aquí es va fer ja un referèndum, hi va haver un resultat i, en fi, i es va declarar la república, però si no hi ha hagut la força suficient per implementar-la, la força en general. I tornar a demanar un referèndum d'autodeterminació, tornar a la pantalla del referèndum, no és com contradir-se, perquè s'ha fet el 9N, s'ha fet l'1 d'octubre, i això no ha servit per res. Això és un element important, per mi s'ha equivocat estratègic. I els mateixos que el fan surar com la gran força i el gran mandat i estan renunciant i demanen un referèndum. No, s'ha equivocat amb el plantejament estratègic. Primer, el nou referèndum pactat i tal és la part final, si hi ha mediació europea o internacional amb el conflicte, però els altres segurament no ho acceptaran mai, això, pactat. Llavors això, l'origen ja es volia, això, que es va fer, no es va poder fer pactat perquè els altres no van voler pactar, però es va fer, hi va haver un resultat i per això es va declarar la república, allò que això no es podia fer. Llavors, esclar, el tema de la mediació amb un referèndum pactat, per mi seria la part final d'una negociació, no el començament, per mi, al meu entendre. I a més, si és un referèndum pactat, també és vinculant. El resultat és que si surt sí, marxem, i si surt no, evidentment ens quedem. Però no es va donant voltes sobre el mateix? Aviam, el tema que falta l'1 d'octubre és que va ser una cosa, una decisió unilateral d'una part de les dues parts implicades. Quan tu has de marxar d'un lloc, hi ha un que t'ha d'obrir la porta i l'altre que ha de passar, no? Aquí vam potser passar sense obrir la porta, i perquè evidentment no podien admetre-ho de cap manera. En el moment en què això, com bé deia, fruit d'un procés de negociació, s'arriba i dir, bueno, va, nois, votem, però el que surti se'n va, doncs, i té efectes jurídics plens perquè l'Estat ho reconeix, el que passa que això és l'ideal. Això és el que he de dir, això és l'ideal, però a la pràctica és molt difícil que ells reconeguin això. I si no passa, llavors què serà? De moment, és del que hem parlat aquí, ja s'ha reconegut que era un problema polític. Els altres el van judicialitzar perquè no van tenir nassos d'enfrontar-se. És un problema polític. Ara, la solució al problema polític, la solució són aquestes comissions que s'han tornat a posar en marxa, complir les parts de l'Estatut, renunciar als recursos de les lleis del Tribunal Constitucional. Això no és la solució del problema polític que és del referèndum. Això és normalitzar tot un seguit de fets i de greuges i d'incompliments. Això no em sortia la paraula, d'incompliments de la part de l'Estat. Però això és normalitzar aquesta situació. Per la solució del problema és el referèndum, que la gent decideixi, no? Sí. Vull dir, d'alguna manera, aquest és una altra part del problema. Sí, sí. Perquè el que es va fer ahir, una altra de les conclusions d'ahir, el que es va fer ahir és tornar a l'autonomisme. I llavors hi ha una part, dintre de la part catalana, que falta saber què opinarà. Perquè la majoria parlamentària depèn d'una part que això no hi combrega ni amb vaselina. Volia fer dues matitzacions. Una, quan has fet la retrospectiva històrica, jo iria més enrere. En realitat, no, iria més enrere per una raó, perquè el problema no va néixer amb el 155. El problema va néixer quan hi va haver-hi un precedent d'aquest diàleg, d'aquest intent de diàleg. Quin va ser? L'Estatut.
l'Estatut de l'època del tripartit. En 2006... Aquell estatut, totes les parts que hi varen participar, inclosos el que en aquell moment no estaven al govern, Convergència, també hi varen participar activament, i pot ser, amb algun retret s'hauria de fer, doncs, perquè doncs, en aquell moment el cap de l'oposició va anar doncs, de Magadet doncs, a negociar i a pactar. Magadet, bueno, no, és igual. Va sortir tots els diaris. Bueno, va sortir els diaris, però tampoc era... Però bueno, es va fer un estatut que d'alguna forma n'hi combregava bastant tothom. Sí, molt bé. Sí, aquell estatut, aquell diàleg que va acabar amb l'estatut, es va anar a fer punyetes, doncs, degut a que doncs, una part d'això doncs, van començar doncs, a treure les llistes i van passar llistes per tota Espanya doncs, despotricant dels catalans per, i després, quan això ja es va fer, llavors van venir els socialistes i van acabar de passar-hi el ribó. Per tant, aquí va començar el problema. I aquí va començar el problema el problema va començar... No, aquí va començar el problema i aquí van néixer l'independentisme. Hi havia molta gent, que es conforma, com a màxim, optaven per un federalisme el màxim de desvinculat possible i amb quantes més competències millor. I amb això ja es conformaven. De la independència en parlaven uns pocs, que eren minoria. Però a mesura que es va anar agreujant el problema, doncs aleshores doncs, molta gent que no ho eren es van convertir en independentistes. No van ser prous. Okay. Avui precisament fa 8 anys de la gran manifestació de rebuig d'això. Exacte. Amb el president Montilla. Sí, no van ser prous, però aquí tenim un altre... Nosaltres tenim en fem una altra lectura també una mica esbiaixada, això. Estem dient sempre, bueno, inclús ho diu una Esquerra Republicana, inclús ho diu l'Oriol des de la presó. Diu, bueno, no som prous, però hem d'ampliar la base i n'hem de fer més. Yeah. Bé, però no ens enganyem, El problema de la desvinculació d'Espanya, si és que arribés a produir, no dependrà de si som molts o som pocs. Siguem molts, continuarà sent un procés de sang, de llàgrimes i de moltes altres coses. I això també s'ha d'explicar. I després una altra cosa, una altra matització, tu has dit, la sentència està feta. No, la sentència no està feta. Aquí ve la història del xantatge que en aquest moment s'està fent amb els presos. Perquè ahir mateix la fiscal general de l'Estat ahir va sortir amb unes manifestacions a les quals diu, bueno, va deixar anar de que, bueno, que se'n pot parlar de que les penes siguin més suaus, més petites i tal. Això és el fruit del xantatge. I quin és el preu que has de pagar perquè això sigui així? El preu que has de pagar és dir, escolta, nosaltres vàrem equivocar amb l'unilateralisme i per tant doncs renunciem. Que d'alguna forma, i aquesta és una altra qüestió que també s'hauria d'això, d'alguna forma això és el que està dient Esquerra Republicana. Amb més o més matisos i amb desmentits i amb confirmacions. Però Esquerra Republicana diu, escolti, continuem pel camí del diàleg, però escolta, oblidem-se d'aquell... No ens en oblidem perquè no ens en podem oblidar, però escolta, això deixem-ho en una segona part. Però esclar, aquí, doncs això no... Sembla ser que no hi ha possibilitats de que això passi. I mentre això no passi, els altres doncs, et faran servir doncs, aquest xantatge i fent servir de moneda de canvi doncs, els presoners polítics. Aquests i els que estan pendents, perquè també has de pensar que encara hi ha aquell del Mossos d'Esquadra i tota una sèrie de gent que també estan imputats. I els que estan a fora, i el Valtònic va fer una entrevista excepcional. Tot això forma part del xantatge general. Això, mentre no se solucioni, no pots parlar de normalitat de cap classe. Amb el teu argument justament refermes el que jo t'he dit, la sentència està feta, vol dir, culpables. I llavors et deies, no, ella va dir, va, podem parlar de si merda. Ara falta saber el grau, no? Exactament, però vull dir que la condemna hi és, i a més és que és injustament feta. Vull dir, vaja, en tot cas ha de ser un jutge que si fos imparcial, com han de ser els jutges, doncs com és el d'Alemanya, com és el de Bèlgica, com és el d'Escòcia, que diuen, mira, vostè porti papers que ens ho mirarem. Aquí vol dir, i escolteu, amb la història ens hem descuidat lo del 9-N, ja en tenim uns quants de condemnats, i que han tingut que pagar.
jutjats dues vegades. El jutge, el fiscal, va entendre que no hi havia hagut malversació i ho van portar per la via del darrere a la Comissió de Comptes, que són 5.200.000 que han tingut que pagar, doncs, entre 5 persones. Quan la part més important dels diners que es van gastar pels ordinadors, 3 milions i mig, si no recordo malament, l'endemà estaven funcionant a totes les escoles, només van funcionar un dia, i els havien fet pagar dues vegades. O sigui, això sí, però és vergonyós. Jo en dubto, no sé quin serà el resultat del judici, però s'equivoquen demorant-ho també massa, perquè els hi sortirà abans les resolucions d'Alemanya i les de Bèlgica. Sí. I en aquí els hi poden desmuntar tot el tinglado. És que teòricament perquè, haurien d'esperar, perquè si Alemanya, realment el que diu, és de que no hi havia hagut ni sedició, ja m'explicaràs en aquí jurídicament com això ho argumentaran, I també hem de pensar només una cosa: la judicatura no és tan compacta, No. Cada vegada hi ha més diguéssim versos lliures, Aquí hi ha un problema, que la famosa reforma de la transició va ser una fal·làcia. És a dir, el nucli central del que era l'estrat d'ideologia franquista segueix. I segueix no només amb la classe política, segueix amb els mitjans de comunicació, amb la classe jurídica, i les proves són les que volten per aquí, i en certa mentalitat dels ciutadans de l'estat espanyol de les Castelles, per dir-ho d'alguna manera. No? Llavors això és molt difícil de canviar, perquè són molts poders que hi són. Encara que tu tinguis la força dels vots i arribis, no un 90-10 que va ser el referèndum, sinó un 99 com un 0,1, doncs també hi hauria el mateix problema, no? Llavors aquest és el problema de fons. Llavors la sentència, òbviament que està escrita, perquè si tu no fas una acusació falsa, que prevariques si n'ets conscient o estàs tarat, una de dues, no? Així és de clar, i si muntes proves, després te les busques, fas l'acusació, llavors busques les proves, inventeus-les, fes un informe, que fes còpia enganxada als informes tant de la Mela com del Llerena, els dos, el còpia i enganxa de la Guàrdia Civil, vol dir que la sentència està clarament feta. Això està clarament feta, perquè si no muntes proves falses, no fas un discurs que no toca a la realitat, no dius que és violència que et donin un cop de porra quan es clava un nen de primària, i cada vegada diu, escolta, qui és el que pica quan fa, i qui és el violent quan fa això, home, no, que rep, no? Doncs mira, doncs hi ha un senyor que fa de jutge, representa que no, és que per això ja haurien d'estar inhabilitats, només per aquest fet. És a dir, aquí no hi ha cap control. O sigui, qui controla el que fan els jutges, no? El seu estat fins i tot psicològic, quin és, perquè és clar, hi ha seriosos dubtes, veus on tarannà, i em puc posar les etiquetes aquí d'uns quants en funció de l'actuació que han fet, i no m'equivoco, correspon als fets, vull dir que està clarament definit, no? Davant. Sí, parlant de la judicatura, sí, correcte, i una volia afegir això, la reacció que hi va haver-hi d'una part de la judicatura, evidentment no els podem posar tot el sac, perquè hi ha gent que intenta fer, però en aquest cas i en aquest procés, la reacció que hi va haver-hi d'una part de la judicatura, quan el jutge belga va dir, aviam, m'ho vull tornar a mirar, no observo això, que el deixo lliure a fora, no, o el d'Alemanya, que ja celebraven que a Alemanya som amics, ja ens el portaran aquí emmanillat i empaquetat, perquè això és de forma immediata. Clar, les reaccions que hi van haver-hi d'alguns membres de la judicatura dient que això era una falta de respecte, que a veure que s'havia cregut un jutge de primera instància que pogués justificar... Perdoni, és que no estem parlant aquí de categories, estem parlant d'uns fets, i els jutges, una de les coses que han de ser objectius. La vicepresidenta va dir que el dret a l'autodeterminació no està reconegut a la Constitució i que per tant no té lloc dins la Constitució. Davant d'això, el govern català que ha de fer acceptar 100% que s'està vivint en una autonomia i intentar millorar l'autogovern, o on queda la persecució d'aquest referèndum? No està reconegut a la Constitució, però està reconegut a la Declaració Universal dels Drets. Sí, però ja saps que hi ha unes condicions que no compleix, que és haver estat un territori colonial o viure una situació de guerra. Sí, però si vols ho analitzem, la situació colonial des del 1714, que teníem uns aspectes jurídics, algú diu, no cal anar tan enllà. Però Catalunya ha sigut un país... No és una colònia d'Espanya, no? Catalunya no, a veure, parlem... Si ho mirem des del punt de vista econòmic, podria estar, ens drenen els recursos, estan fent de metròpoli. Vull dir, mirant-ho, evidentment, l'única diferència hi ha és que la colònia està territorialment ajuntada, però els aspectes objectius d'això, ho podries arribar a explicar així.
perquè vam estar envaïts, vam estar... Hem de parlar amb una mica de... No sé si Catalunya compta com a colònia de cara al Tribunal dels Drets Humans de la ONU, la Carta dels Drets Humans. Però, no, acabo. I és això, es podria interpretar, i a més, jo crec que i sigui o no sigui reconegut a la Constitució, és un dret que el podem exercir. Però si hi ha aquesta negativa a deixar-lo fer, què ha de fer el govern de Catalunya? Intentar millorar l'autogovern tot el que pugui, o quines actuacions, o muntar un altre 9N o un altre 1 d'octubre? Crec que eixamplar la base i tornar-ho a fer tantes vegades. De manera unilateral? Si no queda cap més remei. De totes maneres, això és cap fió. Els països que no tenen reconegut el dret de l'autodeterminació i no el demanen, inclús no el demanen, és perquè potser totes les regions, o el que li vulguis dir, es senten bé dintre del conjunt. Els que ho demanen és perquè no s'hi senten bé, i aquest és el cas de Catalunya. I quan una quantitat important, encara que no siguem la majoria social, per això ja en parlaríem si realment ho féssim, si realment el comptatge es fes bé i d'això. Però quan hi ha una quantitat tan important, com a mínim és que passa alguna cosa, que és el que ara s'ha reconegut, que hi ha un problema polític. Llavors, que ens diguin, que ens expliquin quina és la solució a un problema polític, si no és una solució política. Quina és la solució política d'aquest coi, que vàrem fer el Regne Unit? Tampoc estava reconegut el dret d'autodeterminació al Regne Unit, i no obstant, varen pactar-ho amb d'això. Per què? Perquè tenien uns governants intel·ligents. El Canadà. El Canadà. Per què? Què varen fer? D'acord que no era potser un és des del punt de vista de l'Estat el que varen fer, que és dir, goita, ensenyar les pastanagues, que és el que varen fer. Aquí no s'ha fet. Això va ser posterior i aquí molts es pregunten, i això és veritat, hi ha molts espais d'opinió que això ho diuen. Per exemple, hi ha un d'important, que és Pau i Treva, que formen part d'una sèrie d'intel·lectuals, i et diuen, bueno, és que si realment des de l'Estat et presentessin una contrapartida a la independència, a l'hora de votar, què votaria la gent? Tots serien independentistes o no en serien tants? Aquesta és una pregunta realment d'això. Però el dret a decidir, el dret a decidir si vols autodeterminar-te, això, escolta, no es pot discutir. Això tothom hi està d'acord. Aquí sí que hi ha una majoria de més d'un 80%, perquè per això hi va lluitar tothom. I les primeres manifestacions que es varen fer de l'11 de setembre no eren independentistes. Amb la totalitat. El dret a decidir. El pacte fiscal. Aquesta és la realitat. Bé, aquí el tema és dret internacional, constitucions, no? És a dir, aquí tots els estats que han signat els drets fonamentals de Nacions Unides, de forma directa o indirecta, les seves constitucions, hi ha algun article que en fan referència. Per tant, les normatives dels que consideren drets fonamentals a nivell de Nacions Unides són normes de dret imperatiu que estan legalment per sobre totes les constitucions de tots els estats del món. Dit això, llavors el que va dir la ministra ahir em sap greu, però és francament mentida. És a dir, jo les mentides no les accepto mai. És a dir, un per ideologia pot arribar a uns raonaments X, dir, goita, no, ara millor seria una autonomia i tal, però basant-se en una informació correcta, basant-se en una desinformació, no. És a dir, ella va mentir clarament quan deia això, perquè, per exemple, hi ha un llistat, i aquí el tinc, que hi ha uns 30, 40, 50 estats que ho tenen reconegut a la seva Constitució, i precisament Portugal, que està al costat de l'estat espanyol, precisament, ben a prop, hi ha un article que això ho reconeix, que és el 7.3. Llavors, la Constitució espanyola, aquí, com a tal, no hi ha un article que digui que això ho reconeix, però sí que hi ha l'article 10.2, on fa referència als acords signats des d'anys de llances de Nacions Unides, no? Que diu, les normes relatives als drets fonamentals i les llibertats que la Constitució reconeix s'interpretaran de conformitat amb la Declaració Universal dels Drets Humans i els tractats i els acords internacionals sobre aquestes matèries ratificats per Espanya. 10.2. Per tant, sí que està la Constitució espanyola. El que jo dic és que el dret al qual fa referència la Carta dels Drets Humans, aquesta carta posa uns condicionants que en el cas de Catalunya ni la mateixa ONU diu que compleix per fer aplicar aquest dret a l'autodeterminació. No, sí que ho compleix, clar, que ho compleix. El que anirem a parlar el concepte de nació... És un territori guerra o és un territori colonial? Nacions Unides parla de poble, i l'altra cosa és el concepte de nació que, de fet... No, però posa els condicionants que hi hagi una guerra
un conflicte bèl·lic o que hagi estat un territori colonial. Sí, per tant, en aquests, home, no hi ha manera d'agafar-se. És un territori, diguem-ne, colonial, en el qual és un l'estat on estem ara és fruit de les forces de les armes. Sí, sí, o, de l'ocupació... És que ho pot interpretar com vulgui, però l'ONU no reconeix. Vull dir que a seguir-se agafant aquí no sé si és una solució gaire òptima quan la mateixa ONU no ho reconeix en el cas de Catalunya. Jo això, com dius tu que l'ONU no reconeix, no ho he vist enlloc, això que no ho reconeix. No hi ha hagut cap pronunciament. No, i les condicions que posen es compleixen en el cas català. En qualsevol cas, cal que es compleixi. En qualsevol cas, el dret a la llibertat d'una nació, això és un dret humà fonamental. Marc. I està conegut allà, i està reconegut, i a tu sí, però fer la carambola de que la Constitució ho reconeix a través d'aquests drets fonamentals de l'ONU, que posen uns condicionants que es compleixen... T'ho ensenyo. Si tu busques una... No és el cas que va seguir ni Escòcia ni Canadà per justificar el seu dret a l'autodeterminació. Van aconseguir trobar altres vies i altres justificacions que els va funcionar més, que no vas agafar-se aquí, crec jo. Si tu fas dret i el dret va per davant de la ideologia, cosa que en poques casos passa, doncs has de reconèixer les coses com són. Ja, Maria. Marc, però ja, el tema de Portugal jo no el trauria massa, perquè Portugal sí que és un estat colonial i per tant es va incloure en la seva Constitució perquè hi havia colònies en aquell moment i per tant els hi reconeixia aquest dret. Vull dir, però no té més... Jo estic amb el que ha dit ara el moderador i el que hem dit en tot... ens hem d'agafar en els casos més propers i en els casos més que són el de Canadà i el del Regne Unit. En allà tampoc ho tenien reconegut, però la necessitat, la realitat política va fer que tinguin un problema, aquest problema es tenia... Per tant, això... No ho tenien reconegut directament, però sí indirectament. Per això té tanta importància i se'n fa una portada i tothom ho recalca, inclús el president Torra, de la reunió d'ahir. La reunió d'ahir, el més important que es va dir és això. Hi ha un problema polític i l'hem de... Ara, clar, això són... és el titular. Sí. També el Zapatero, de la seva època, de la mateixa... Aquest va dir l'Estatut, que surt allà... I has veure el resultat. Tant, això és el titular. I el resultat. Ara, el titular és bo. I realment sí, és la solució. Sí. I només hi ha un problema en aquesta solució. Que mentrestant tenim un altre problema que afecta la normalitat, i és el que hauríem de resoldre, que és el problema que tenim. I aquest problema només el resoldrem el dia que ho jutgem. I el dia que ho jutgem ja el passa... Jo discrepo, d'això que està fet... Aquí el problema dels presos. No, sí. Però em deies... Tot el que s'ha fet, fet per la instrucció, estic d'acord que s'ha manipulat, tot el que vulguis. Ara, jo encara tinc una mica de confiança que les coses donaran un tomb i que realment aquesta gent que dintre la judicatura en aquest moment s'està manifestant amb unes altres opinions i ja veuen les coses d'una altra manera, que realment, escolta, canviaran, però sobretot canviaran condicionats pel que els diran doncs, a Alemanya dintre de 2 mesos o dintre d'un mes i mig, perquè allà està cantat que cap d'aquestes imputacions serà reconeguda. La de malversació, perquè ha sigut putinerament demostrada, i això llegeix alguna cosa... I la de la violència, per justificar la sedició i la rebel·lió, hi ha d'haver-hi hagut violència, però... I de la violència... Escolta, passiva, sinó la violència activa... L'últim documental que s'ha fet per Mediapro i tal, això t'ho demostra ben bé. Però és que, vull dir... Sí, és que a més encara que es negui, encara que es digui que no era veritat i tal i qual, és veritat que des d'Europa, sigui la Merkel o sigui el que sigui, doncs li va parar els peus però és que a més allò, tot allò que va passar, escolta, quan allò realment es discuteix en un tribunal en el qual doncs hi puguin haver, doncs escolta, es varen produir una sèrie de fets, tots els varen viure, de que no varen ser aleatoris, no varen ser condicionats perquè hi havia doncs una sèrie de gent que havia sortit allà, no, escolta, varen ser buscats, i a primera hora, a les 9 del matí o a les 8, no sé quina hora era, jo en aquell dia em vaig estar prenent un cafè amb el Pere Collell allà a les bases d'això, i varen veure la primera d'això, escolta, perquè varen anar allà on votava el Puigdemont, perquè varen anar en aquell col·legi d'això, perquè van anar després el del Bon Veí a Fonollosa, perquè estava predestinat que tenia, allò sí que estava, i per tant era una violència de més calculada i d'això, i això és així, i això amb un judici jo crec que sortirà demostrat.
Si els jutges són jo confio, però bé, ho deies tu, que la fiscal general deia que a veure si negociava, que podien, vull dir, que ja el donava la gent per necessitat, el canvi de la gent, en aquí històricament, si vas a mirar l'història, escolta, tenim exemples, a tot arreu. I quan les coses són tan matusseres i tan fetes de qualsevol manera, vull dir, les coses canvien. Jo amb això sóc bastant optimista. Jo només, aquí, el panorama que tenim ara, només hi ha una cosa que m'hi canta i que em fa ser pessimista, i és que mentre continuem tinguent presos polítics a la presó, aquí tindrem un problema greu. Exiliats. Perquè en cap lloc, això sí que en cap lloc està permès que es dicti una presó provisional per una causa no jutjada. Perquè, escolta, i si aquella causa resulta que són declarats innocents, com els hi... Retornes als 9 mesos. Exactament, o un any. Això ja s'ho muntaran, perquè el jutge que li toqui ja no pensi d'aquesta manera, que no ho veieu. La jugada, sí. És a dir, els presos, sí, els exiliats, però... i l'arxiu de la causa, només hi ha una clau, que és la clau d'implementar, la República Catalana declarada. Només et queda una solució, dir, per no embargar-te la vida. Passat, no, ja no estic embargat. Pensar que pot ser, sí, que les coses canviaran. No. És a dir, si està passant això, i ens sap greu, és perquè tots els oients que ens estan escoltant ho permetem que passi. Si aquests estan tancats a la presó, ho permetem que passi. Perquè està a les nostres mans no només el vot, sinó parar-ho tot. De forma tranquil·la, democràtica, pacífica, tots els adjectius que vulguin. Una aturada de país, o sigui, com algú ha proposat. Això està a les nostres mans. I els presos, si no els anem a treure, implementant la república amb la força de la gent, que és la força que tenim, nosaltres no en tenim cap més, que és la força democràtica, doncs aquí no hi haurà res. I tot això és una autèntica farsa, és un muntatge. Hi ha força popular per aturar el país i poder fer una mobilització com aquesta? La gent encara hi és, més emprenyada, més desencisada o més optimista, depèn dels àmbits, la gent encara hi és. I el seu dia hi van ser. Potser qui va fallar una mica va ser la classe política, una part de la qual ha fet mea culpa, una altra banda encara no. Perquè, esclar, aquí s'han obert escletxes, no?, que el govern, diguem-ne, central, i tots els poders estan intentant que s'acceleri. Llavors, clar, des d'aquesta banda s'ha de mirar que això no passi, que hi hagi divisió dins del nostre espai, que és el que volen els altres, no? Per això alguns defensem, tot ho diu mateix, no?, llistes unitàries de les eleccions municipals. Quan dic unitàries, vull dir tots. Què passa? Que hi ha dues forces, doncs, que això no hi estan d'acord. Uns perquè diuen que defensen models de ciutat diferent, quan el valor de democràcia i de república està per sobre el model de ciutat, i ho sento, perquè ara és l'hora d'això. Us imagineu tots junts amb un 93% d'alcaldies republicanes, la força que té això? I per això l'ANC, de forma moderada, diu, home, doncs, guaita, a partir de 25.000 habitants, per dir-ho així, doncs, guaita, procurem fer primàries i anar junts, no? Perquè les de més de 25, en general, ja estan ocupades les alcaldies per forces, diguem-ne, en general, amb matitzacions republicanes, sigui d'un grup o d'un altre. No? Tu que has estat en política, Jordi, això ho compres o no? Sí, home. Aviam, hi ha un altre principi que és veritat, que a vegades en política no sumen. 2 + 2 no sumen 4. Poden fer 5 o 6... o poden fer 2. Vol dir que la matemàtica en política no juga, però és cert que si estem en un projecte de país, doncs hem d'anar al màxim d'units possibles, malgrat que hi hagin diferències ideològiques i de concepte. Però en el cas de Manresa, ho veus, una llista unitària? Bueno, jo crec que s'hauria de fer els esforços a tot arreu on es pugui. És cert que hi ha molts llocs que potser no acabarà no serà possible lligar-ho, no? L'oli i l'aigua no lliguen per res del món, no? Evidentment s'han de fer, no fer llistes només per fer les llistes, sinó llistes per governar i implementar. I és cert, clar, això és un missatge molt potent de cara a la comunitat internacional i interna. El poder de l'Estat i a nosaltres mateixos. És possible, ara, que també dic que a vegades costa això, però bueno, s'ha de fer l'esforç perquè l'objectiu s'ho val. Jo sóc una mica discrepant amb tot això. Jo penso que dins del sobiranisme, per extendre'ns més, no tothom és independentista. Això em sembla que és un fet que podem estar d'acord. Sí. Bé, dintre d'aquest sobiranisme, hi ha una part
que no crec que estiguessin disposats a fer aquest seguiment radical de dir, va, anem a treure els presos, fem això, això no hi estarien d'acord. I la prova és que la força que realment patrocina, diguéssim, que d'alguna forma ha condicionat la política, jo penso que de mala manera, que és la CUP, jo penso que la gran equivocació de Convergència en el seu moment i d'Esquerra va ser fer-los el joc perquè els hi faltaven 4 vots. Allò va ser un error capital, perquè es varen, perquè si allò no hagués passat i no haguessin anat realment a la declaració unilateral d'independència, que en aquella època, en els anys 80, es deia que veus carregades de raó que els fan callar. Aquí varen haver moltes veus carregades de raó que no eren precisament unionistes ni eren d'això, que varen dir que aquí ens equivocàvem. I fa 4 dies els lletrats del Parlament, tots, un d'ells d'Esquerra Republicana, ex secretari general d'Esquerra Republicana, que ara està, va dir que aquella declaració que es va tornar doncs, a fer ara fa 4 dies, que allò millor que no la féssim. Per tant, quan aquestes veus carregades de raó, amb una part, no ens els escoltem, escolta, pot ser que ens ho fem mirar, perquè a la llarga això, escolta, mentre no hi hagi realment això que dius tu, per exemple, de fer llistes unitàries per les municipals, estarà molt bé, si tenim tots els ajuntaments que són republicans encantats de la vida, però escolta, no ignorem que en aquest moment des d'un partit polític important dintre del sobiranisme estan dient que no van per aquí, que per llistes unitàries no, i no ho diuen més alt perquè en aquest moment hi ha molta gent que té por dintre del propi sobiranisme d'expressar les coses clarament i els diu sota voce, i això és veritat i suposo que no m'ho negaràs. No. Una cosa, quan ahir va treure els presos, volia dir que implementant la república, sí, que és la manera de treure els presos, que dir clar, no? Sí, llavors sí. Això que deies tu, els que diuen això ja s'ho van trobar l'altre dia amb la concentració. Hi va haver dos portaveus de dos partits que quan parlaven hi va haver un so assordidor de la gent que els deia unitat i no se sentia la veu ni la d'ella ni la d'ell, que ja hi era. Sí, dic, però que, esclar, vull dir que si ho diu una veu alta i s'ha de dir això t'ho discrepo d'una cosa quan poses, perquè, escolta, si quan poses l'interès del país per davant de l'interès de la gent, perdona, hi ha aquests problemes. Si parlem de llibertat d'expressió, si jo em vull expressar dintre del sobiranisme de manera diferent, a mi no m'has de fer callar i aquest és el problema. Qui t'ha fet callar? No, em dius aquests que varen expressar d'una altra manera. Això és llibertat d'expressió, que t'aplaudeixin o que xiulin forma part de la llibertat d'expressió. Però dius que no se'ls va deixar expressar. No dius que se'ls va deixar expressar. Sí, van continuar, però a estones el president no se'ls sentia. Aviam, jo quan dic has fet el tema de la primera legislatura amb els quatre de la CUP, evidentment que hi havia una dinàmica parlamentària que o tenies dues opcions, o tornar a fer eleccions o veure que hi havia un fil conductor que si estava d'acord, doncs, i tirar endavant, va optar per aquesta, però jo no crec que sigui un greu error. Ara, potser l'error va ser pensar que els de la CUP potser es moderarien i entrarien una mica en la dinàmica. Això ja dic... Aquella política era purament de mercaders, i vosaltres, els de Convergència en aquell moment, no vau fer més que el mercadeig, i vau sacrificar el vostre líder en funció d'això. I això hi ha molta gent que no us ho perdona. Bueno, i a mi també va saber molt de greu, però en tot cas, quin major sacrifici és per poder tirar endavant un projecte que va per sobre dels partits polítics i per sobre de les diferents ideologies que són legítimes i de les persones afectades. Correcte, vull dir que aquí és una prova, evidentment a mi em va saber molt de greu i evidentment jo ho perdono perquè estic a la casa, però que es va fer com un sacrifici per poder tirar endavant el tema, perquè ha sigut un camí ple de dificultats i que les hem anat superant. Ara bé, si tot el sobiranisme, tot el nacionalisme, tota la gent que vol que el país de Catalunya, en major o menor grau, tingui un nivell de benestar molt més ampli que el podem tenir, no anem junts, estem perduts. Fins aquí t'ho compro. A partir d'aquí... El que no et compro és que a partir d'aquí, de la primera part de la història, després es va governant aquestes, només amb el programa de la CUP.
I això no t'ho compro. No. A veure, si no, tot el que es va dir, tot el que estava en el programa de la CUP és el que es va implementar, i si no, home, perquè, i si no, ves-ho explicant. Potser eren els punts on es feia més evident el debat, perquè eren els punts conflictius, i deia, no, clar, tot... No, home, però hi havia... Escolta'm, quan es varen negociar els pressupostos d'aquella legislatura, es varen negociar els pressupostos, i al final es varen votar, perquè, doncs, al final es varen deixar tallar tota una sèrie de capes més del programa. I va ser així, i això és història, no ho dic jo, ho diuen molta gent. També hi havia, jo el que vull dir és que quan... Això va ser un error, i no reconèixer-ho, doncs és un error important. Jo crec que no és un error, vull dir, però ja t'admeto que tu ho qualifiquis com un error. Jo el que vull donar és l'explicació de que quan et trobes en situacions d'aquestes característiques, doncs, clar, bé, has de prendre decisions. Però donar eleccions. Això forma part d'una negociació política, quan tu negocies amb algú, sempre hi ha uns punts... Diu, oi, per mi això és insalvable. Dic, a veure si ho podem arreglar. Llavors, ara, què és el que succeeix? Que, evidentment, els punts candents, i que eren els punts mediàtics on sortien d'això, quin eren? Els punts que la CUP deia, no, nosaltres volem això, 3, 4, 5, 10, però hi havia 300.000 coses que estaven... Ara, que eren els de gruix, els que se'n feia, doncs, mediàticament publicitat. Jordi, aprofita'm una cosa. Jo no vull fer cap d'això, però vull dir una cosa. M'agrada molt examinar les coses. Sí, sí, home, sí. Quan es va fer el Junts pel Sí, allò va ser forçat amb aquella cèlebre conferència, que llavors se'n deien conferències, d'allò que es va fer, no me'n recordo quin lloc de Barcelona, en el qual el Mas va parlar del tema aquest. A l'Auditori del Fòrum. A l'Oriol no n'estava ni assabentat. Tant és així que es va veure i es va visualitzar la tensió que hi va haver entre la Forcadell, tal i qual, doncs, perquè no n'estava assabentat. L'Esquerra mai hagués anat a fer aquell pacte. Però això ja també era... Es varen veure... L'ANC ja propugnava jo també, eh? Sí, sí, però deixa'm acabar. Es varen veure presoners d'això. Molt bé. Com va acabar la història? La suma dels resultats, que és el que anem, tu quan fas un negoci, el que has d'anar a mirar és veure els guanys, que hi vas guanyar. Si la suma del que eren... És el que deia abans el Jordi. Abans de les eleccions, resulta que Convergència per un costat, o com se'n digués en aquell moment, i Esquerra Republicana per l'altre, tenien més escons que no pas després sumant-ho tot. Tenien més dret sobre el Parlament sense dependre de la CUP. Però eren enquestes, això, Josep? No. Els resultats... Ah, de les eleccions... Sí, sí, un cop vas treure les eleccions, vas treure la majoria que vas treure amb la CUP inclosa, els escons que hi havia abans, eren, que tenien les dues formacions individualment, eren superiors als que van treure amb aquella coalició. El Marc ha fet referència a la mobilització, que ell fa una crida que hi hagi una mobilització, hi ha de moment prevista una mobilització, en aquest cas per l'11 de setembre, amb l'eslògan Fem la República Catalana, la Diagonal de Barcelona, des del Palau de Pedralbes fins a Glòries. Com s'ha d'afrontar aquesta mobilització? Representa que hem de fer com totes les mobilitzacions, que algunes sí que semblava que més que anàvem a fer això, anàvem a fer un passeig, però esclar, cada vegada són més importants aquestes manifestacions. No, només per demostrar que som els que som i que som més encara dels que voldrien, no? I també a nivell d'estat i a nivell internacional, per això és important. I a més l'eslògan hi estan d'acord, tant des de les entitats que ho convocaran com des del mateix president de la Generalitat, no? Hi haurà gent en aquesta mobilització o quin és el clima que ha de fer? Jo crec que sí, i d'acord que potser s'han anat cada 11 de setembre dient, bueno, aquest serà l'últim, bueno, doncs no, ens en quedaran per desgràcia molts 11 de setembre, però això també dir i deixar molt clar que si volem la república l'hem de guanyar nosaltres, ningú ens la donarà, i guanyar-la vol dir tenint una unitat i un gruix acceptable i treballar, evidentment, des de les administracions en clau de fer república. No ho serem oficialment fins que el dia que es declari, però que el tarannà ja sigui aquest. I em sembla que, bueno, però sí, hem de fer una crida a la gent una altra vegada més, anar a passar un dia a Barcelona per reivindicació nacional, per la memòria de la gent que s'hi ha deixat la pell, la gent que ja no hi és, i reivindicant, mirant cap al futur, que també volem seguir. Mentre no hi hagi aquesta normalitat democràtica que et deia, per descomptat, la manifestació serà segurament més nombrosa que la de l'any passat. Perquè estem partint d'una base totalment, un panorama, un escenari totalment deformat. I, per tant, mentre hi hagi això, no...
I si, perdó, si els presos siguessin al carrer, pot ser també. També, perquè ja tenim els exiliats. Pot ser també, eh? Però vull dir, en aquest moment aquesta normalitat farà que això d'això, ara. Veurem com avancen els esdeveniments. Ens ha acompanyat Jordi Moltó, moltes gràcies. També gràcies, Marc Gès, moltes gràcies. I Josep Maria Bertran, gràcies per haver estat en aquesta nova edició del Gabinet de Crisi. Nosaltres tornem dijous que ve amb més actualitat política per debatre, per analitzar aquí a la taula de Canal Taronja. Que vagi molt bé. Adéu.